Aquest projecte neix d'un projecte anterior realitzat a Barcelona, amb el Consorci d'Educació de Barcelona, l'Agència d'Energia de Barcelona i Barcelona Més Sostenible, per poder capacitar els estudiants per fer auditories energètiques en els seus propis centres i ser agents energètics pels seus barris. En aquest cas, el nostre objectiu és aplicar aquest pilot d'èxit a la ciutat de Vilanova i la Geltrú, que ha mostrat el seu interès per poder replicar aquest. D'on surt el problema d'aquest projecte? El problema és que veiem que tenim un mercat energètic complex i sovint incomprensible, tenim un canvi climàtic que ens està apareixent cada cop amb més força i tenim situacions de pobresa energètica que cada cop són més greus. Tenim una necessitat d'empoderament ciutadà en termes energètics i necessitat de prevenir situacions d'emergència social. Per tant, a través dels estudiants com a usuaris volem crear consciència energètica, volem crear consciència social i volem crear també consciència de l'edifici en el que es troben els mateixos. Quines metodologies s'utilitzen o s'han utilitzat i s'utilitzaran en aquest projecte? En el cas de Vilanova, són dinàmiques formatives en la gestió de l'energia, factura energètica i malbaratament i pobresa energètica cap als usuaris, dinàmiques participatives en detecció cooperativa d'actuacions de millora, crearem o hem creat en el cas de Barcelona i creem en el cas de Vilanova dinàmiques molt participatives perquè tots els alumnes puguin participar i els formadors també, dinàmiques formatives més avançades incloent el potencial de generació renovable i millores envolupant de l'edifici, és a dir, no només entendrem com funciona, sinó quines millores podem aplicar, mesura i seguiment del consum dels centres i aquesta mesura i seguiment del consum dels centres també intentarem que l'alumne se l'emporti a casa i implementi eines senzilles per a participació a nivell familiar. És a dir, els alumnes podran fer entendre a les seves famílies les factures energètiques i podran també emportar-se aquí veiem el programa de formació clau de la formació, que serà el terponòmetre, que és un element que ells mateixos construiran a classe i que mesura temperatura, humitat relativa i lluminositat i que els carrega a través de la Wi-Fi directament a la xarxa i això podran mesurar-ho a classe, aprendran a mesurar a classe i podran emportar-s'ho a casa i no només a casa seva, sinó a casa dels seus familiars, dels seus avis, dels seus tiets. D'aquesta manera els alumnes podran conscienciar tot el seu entorn de potencials situacions de pobresa energètica i també podran ensenyar-los a entendre la factura energètica que tenen cada un. L'equip de treball d'aquest projecte bàsicament serà l'administració pública, docents i alumnes i el barri. I l'equip de suport són dues o tres cooperatives, Aigüesol, Terpura i el Risell. Aquestes fotos són exemples del projecte que s'ha realitzat anteriorment en el cas de Barcelona i que ha tingut un gran èxit i en el qual els alumnes no només s'han encarregat d'intercanviar coneixements i aprendre, sinó que finalment també han pogut ser agents de barri explicant la seva experiència en centres cívics i biblioteques.